Hola, nois i noies de tercer. Nosaltres som alumnes de quart de l'optatiu Emprenedoria i us venim a explicar l'optatiu. L'optatiu Emprenedoria es parteix en dos blocs. Per una part hi ha la pràctica i per l'altra hi ha la teoria. La teoria va més sobre entendre el mercat laboral i els estudis que necessites en el mercat laboral. També es treballa sobre com arribar a crear una empresa i una cooperativa i els seus grans càrrecs. La pràctica el que fem és el primer trimestre o trimestre i mig, en el cas d'aquest any hem arreglat una font que ens deixen, després faríem més això de la cursa de font en font i finalment també arreglaríem una mica parts de la font.